En aquest ben dit parlarem de dues paraules relacionades per etimologia i significat, fons i fondo. Podem donar ja des del començament una regla que resol la immensa majoria dels casos. Fons és un substantiu que cobreix tots els significats. El fons de la cova, el fons de la qüestió, un pou de 20 metres de fons, el fons de pensions, mentre que fondo és un adjectiu substituïble per profund, un riu fondo, un clot fondo, un dolor amarg i fondo. Fons només és masculí i és invariable. El fons, els fons, mentre que fondo, com a adjectiu, sí que varia. Un clot fondo, una clotada fonda. Fons designa la part més profunda d'un recipient, cavitat o d'algun lloc vist en les tres dimensions. El fons del got, el fons de la cova, el fons del mar, el fons de l'armari o el fons de la sala. Igualment, indica la part més allunyada per contrast amb la que sobresurt. El fons de l'escena ha pintat un cercle groc sobre un fons negre i, en sentit figurat, designa el contingut per contraposició a la forma en què es presenta. Analiseu el fons i la forma del discurs. Finalment, fons té també el significat de recursos disponibles. No tenim prou fons per a finançar el projecte. La biblioteca disposa d'un amplíssim fons de manuscrits. Amb aquest significat econòmic de recursos hi ha fons d'amortització, fons de garantia de dipòsits, fons de garantia salarial, fons de pensions, fons de reserva o fons reservats. Fondo, com hem dit, és un adjectiu variable. Fondo, fonda, i equival a profund, profunda. També té com a sinònim el clàssic i ara formal pregón, pregona. Un abisme pregón, una pregona emoció. Cal puntualitzar que fondo també pot actuar com a adverbi invariable, quan equival a profundament. Si vols tranquil·litzar-te, respira fondo, és a dir, respira profundament. Van cavar fondo per trobar el tresor, o siga, cavar profundament. En darrer lloc, fondo pot ser excepcionalment substantiu com a terme geogràfic que indica una vall estreta i encaixonada, i una fondalada, és a dir, un terreny enfonsat. Ben dit, fons és un substantiu invariable. El fons, els fons, que designa la part més profunda d'alguna cosa. El fons d'un got, d'una cova, el fons d'un quadre, o els recursos disponibles, fons financers, fons bibliotecari, mentre que fondo és un adjectiu variable, fondo, fonda, substituïble per profund, profunda, un riu fondo, una cova fonda.